dic Pablo Casares i sóc infermer. Treballar d'infermer té una part molt bona, que a mi m'agrada moltíssim, que és acompanyar a les persones des del principi de la seva vida fins al final. Això vol dir que vivim situacions molt boniques, com és veure com neix un nen, però també acompanyem quan hi ha dolor o malaltia i estem al seu costat. I això té una part molt bona, perquè quan estàs al seu costat i dones suport, doncs la gent ho agraeix moltíssim. En la meva casa tenia la meva mare, que és infermera, i jo des de ben petit volia ser com la meva mare. La meva mare em deia, per què no ets metge o per què no vols ser una altra professió que està relacionada amb el tema de la salut? I jo veia que amb la meva mare parlava amb els pacients, parlava de com parlava dels pacients i de la gent que tenia d'una manera molt diferent de com parlen amb els metges. I jo li vaig dir a la meva mare, no mama, és que jo vull ser com tu de gran. La meva feina sí que és tradicionalment està fet per dones. Doncs la veritat, jo he tingut molta sort, però sí que és veritat que jo quan entro en una habitació i vaig a veure un pacient, moltes vegades no es pensen que jo sóc l'infermer. Entro a l'habitació i puc ser un altre professional de l'hospital, però no que sóc l'infermer. Puc ser el metge, el tècnic de rajos, el celador, però infermer no. Bueno, hem d'establir una relació terapèutica, que es diu, per poder cuidar millor aquesta persona, doncs a vegades, si ets infermer, posen com una barrera i no t'expliquen les coses perquè pensen que no tens aquesta capacitat d'empatia i això sí que a vegades dius, home, però si jo estic capacitat i que jo puc fer la feina de la mateixa manera que ho fa una noia. I a vegades parlen amb aquestes persones i diuen, és veritat, sí, no passa res, però costa, com que costa, veure que n'hi ha nois que fan aquesta feina de cuidar, que normalment està lligada a les noies, o potser també perquè cuidar és com una mica ser mare, no? I tradicionalment els que cuidaven els nens a casa eren les mares, i la feina de cuidar doncs està molt relacionada amb les dones. És una feina molt maca. Té moments molt durs, perquè això estem acompanyant en tot el procés de la vida, des del principi fins al final, i cuidar és un art. I no només és punxar o posar un tractament, sinó que has de tenir com un sexto sentido per poder cuidar, i això tothom ho té.